Es diu Sergi Martínez, és veí de la Torreta, a la Roca del Vallès, i acaba de tornar de Valladolid després d'haver quedat dotzena al concurs nacional de tapes i pinxos, que ha reunit 47 cuiners a la fase final. Ho ha aconseguit gràcies a aquesta tapa, un lingot de bolets amb compota de pebrot vermell i perles gelades de formatge i diazàbal. Hem per això, per un cruixent d'ou amb un remenat de bolets, en presència de, de, la, de la terra on anava, que era l'aire de Ribera del Duero, eh, un caviar de verdejo i llavors eh, les boles de formatge de azabal, no? unes boles gelades, unes perles gelades, i llavors una mica de presència catalana amb una violi de codony. Aquesta és la primera vegada que ha participat en aquest concurs per escollir la millor tapa de l'Estat, un certamen que reuneix alguns dels millors restaurants del país i un jurat format per grans professionals del sector. Una experiència que explica l'ha enriquit molt professionalment. I vaig aprendre tant a dintre com a fora, no? passejant pels carrers de Valladolid, no? que veies tots, tots, els restaurants amb, amb les tapes, tapes guanyadores d'altres edicions i tal, i llavors allà et vas i aquest any pues, claves una mica com de novell per allà, i, bueno, però bueno, no està malament, que del 12 de tot Espanya està molt bé. Després d'haver treballat en diversos restaurants de la comarca, Martínez es prepararà per obrir el seu local a Granollers, que comptarà amb un espai de show cooking per explicar com es viu la cuina des de dintre.